En el capítol anterior... I fa uns anys podia anar per Europa, buah, amb el cap ben alt. Where are you from? Barcelona. Barcelona! Barça, Paris, Rome, Wembley, the best team in Europe! Però la setmana passada vaig haver de viatjar per negocis. Where are you from? Barcelona. Barça! Ridiculous! Rome, Liverpool, Manchester! Get out of my f***ing taxi, loser! Get out of my f***ing taxi! Però el que està fent furor de veritat és l'assistent virtual Siripolles, que és capaç de mantenir converses passivo-agressives amb l'interlocutor. Ei, Siripolles, t'he d'endollar a la corrent? No ho sé, tu mateixa. T'ho he de dir tot jo? Veieu, no? És realment imbècil, no? Avui descobrirem els secrets dels esports d'hivern gràcies a la nevada que hi ha hagut aquesta setmana al barcelonès a... Temps de neu! Puta! Hola! Ei! Ei, hola! Uah, és que és ben bé com si fóssim als Alps suïssos. Ostres, però si veig fins i tot que heu fet un ninot de neu! No, no, allò és un gatet atropellat. Ramon Tamames! Un comunista muerto, claro que sí. Es para que los rojos se acojonen. Que no, coño. Ramón Tamames ya no es comunista y no está muerto. Creo. ¿Qué? ¿Cómo lo ves? Corrupción de Partido Socialista. ¡Ay! Que ahora sí que lo hemos perdido. ¡Ay, no, no, no! No. El programa d'avui serà més curt a causa de la vaga del 8M. Per documentar la importància de les dones en la creació del Polònia, a continuació, veureu com seria un dia de gravació sense nosaltres. Dimecres, 6 del matí, els actors Queco Novell, David Mercè i Xavi Serrano arriben per rodar un esquets de l'Operació Catalunya. Bé, en Xavi Serrano no arriba, ja que les planificacions d'actors les fa la Gemma, l'ajudant de direcció. I no l'ha avisat. L'únic membre masculí de producció, en Pau, li comunica que haurà de gravar des de casa. Què he de fer, què? A l'esquets també hi havia de sortir la Dolores de Cospedal, però com que la fa l'actriu Judit Martín, es planteja l'opció que l'interpreti un home amb perruca. Com que és un tema delicat, els homes de l'equip fan la consulta amb el Departament d'Igualtat i Feminismes. La proposta no és ben rebuda. Però què és aquesta merda? Vale, vale. Canvia't, marxo. Així doncs, el personatge s'elimina del guió. Un quart de set. Els actors es disposen a caracteritzar-se d'Artur Mas i Jaume Giró. Però maquillatge i vestuari són equips totalment femenins. I en Queco ho intenta fer ell sol. Surt d'aquella manera. No em veig. No em veig. Voy. En David opta per fer servir una careta, però l'equip d'art també és en major part femení. I se l'ha de fer ell mateix. Hòstia santa. Home, no, és massa tot. Algú sap com funciona aquesta merda d'impressora? Un altre n'ha fet? No, si ha sortit igual que l'altre, quina merda. A veure... Mentrestant, a plató hi ha nervis. Com que l'equip de producció també són gairebé tot dones, ningú ha avisat els actors que han de baixar. I en Xavi Serrano s'ha hagut de caracteritzar de durant a casa, sol, com ha pogut. Artur! Que hi ha algú? En Queco segueix tenint problemes amb la caracterització. Queco, hem de baixar ja. Que no tinc les ulleres del Giró, les ulleres del Giró. Que no les trobo, les ulleres... Cap a aquestes, va. Però aquestes no són. Espera't, el guió. I en David encara no ha trobat la mida exacta de la careta. Al final, el director els ha d'anar a buscar. David, sisplau. Què? Va, no, res. Però espera, que no està, Roger, que no està això, espera. Espera, agafo aquesta, que almenys està acabada, collons. Però què és aquesta merda, tio? No, no, això és el despatx. O sigui, tu seus a la cadira... Un cop a plató, hi ha un altre problema. Els decorats també depenen de l'equip d'art. I en Carles, l'únic noi, ha arribat fins on ha pogut. Joder, tio. Les 10. Hora d'esmorzar. Tothom té gana. Perdoneu, perdoneu, perdoneu. No hi ha, no hi ha. Però l'equip de producció també s'encarrega del càtering. I en Pau, sol, no ha tingut temps d'encarregar-lo. En Pau treu l'entrepà que duia de casa i el reparteix entre els tècnics. Les 11. A fora, la unitat d'exteriors hauria d'estar gravant un altre sketch, però aquest l'havia d'escriure la Núria, l'única guionista del programa.
que no ha vingut. A sobre, la realització d'exteriors la fan la Cora, la Maria i l'Aina. I com que tampoc no hi són, ningú pot gravar l'esquetx. Així que al final el resultat acaba sent en Pep Plaza gravat amb un mòbil improvisant personatges. Quarts de sis. Talleu, és bona. Amb només 3 hores de retard, la jornada s'acaba. És l'hora de dinar. El tàper d'en Pau. El material gravat passa als muntadors, que no saben què fer perquè la cap de postproducció també és una dona. Què, Isaac, ho tens ja o què? Ho té el Santi, això. Ah. Santi, has acabat? No, això fa l'Isaac, no? Què sé, bro. Jo? Hosti, nois. Al final de la jornada de dimecres no se'n pot aprofitar res i TV3 ha d'omplir els minuts perduts amb un documental descartat pel Sense Ficció sobre gent que s'ha casat amb pingüins. Així doncs, tot indica que si el Polònia s'hagués de fer sense dones, cada setmana només podríem emetre mitja hora d'això. Doncs serà un programa literari, on parlarem de literatura, on parlarem de tot una mica. Correcte, parlarem de tot una mica. Manita Faloides, bolet poc valorat a l'alta cuina. Sensacional! És de noche en Cròniques Pololianas tenemos a Boris Izaguirre! ¡Qué momento! ¡Es un momento divino, mi amor! Si us aixequeu ben d'hora, encara no s'haurà acabat el Polònia d'avui. Efectivament, senyores i senyors, és gravíssim, eh? Vull agrair-vos, Lucy. Realment, això necessita un alcalde com Déu mana. ¡A la mierda! ¡Váyanse a la mierda! She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song the summer sings, maybe the chill the autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, may be the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dreams, a smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. Un momento. Demostraros que somos un partido que va a tope con el feminismo. Per això hem aprovat la llei de la paritat a les grans empreses. Claro. Sí, claro. Y por eso aprobaréis la reforma de la ley del solo sí es sí con Vox y PP, que son dos partidos superfeministas. Mujeres, no hay quien las entienda. Recentment, l'Hospital Clínic ha estat víctima d'un atac informàtic que ha obligat a suspendre consultes, operacions i extraccions. Però això està a punt d'acabar gràcies a un home. Un home que farà control Z a la delinqüència. De delictes informàtics, fem servir mètodes capdavanters d'investigació. Qui és el pirata que ha hackejat el Clínic?
Gràcies. Segur que tinc sort. I ara el més dur. Esperar. Conseller, estan atacant el nostre sistema. Què? Me cago en la puta! Aquests pirates ja no emprenyaran més, eh? Em penso que no funciona així. Eh? I ara no tinc ordinador. Què vols dir, que no va? Has provat d'apagar i encendre? Aquest ordinador podria contenir un virus. I per això li estic fent una PCR. Va, digues. Qui ha atacat el sistema informàtic del clínic? Va, digue-ho i entraràs en el nostre programa de testimonis protegits. Et canviarem el fons de pantalla, si vols, i et donarem una feina nova com a ordinador de consulta a la Biblioteca de Sant Ildefons. Va, fes-me cas, perquè potser els agents Hewlett i Packard no seran tan pacients com jo. Per què deu servir aquest botó? No! El satèl·lit català Enxaneta ha caigut al mig de la plaça Roja mentre Vladimir Putin passejava el seu gos. El president rus ha declarat que quan trobi el culpable, la guerra d'Ucraïna li semblarà una broma. Molt bé. No. Si algú pregunta, ha estat un ciberatac, ja està. I ara, si em perdoneu, tinc un 315! Què és un 315? Ha anat a pixar. Una noia es fa infermera i va del Cadis cap a Barnella. Vol fer oposicions, però el català li produeix sarnar. El pacient és el primer, però no entenc que és un refredat. De verdad, qué ganas de complicar. Una líder dient que l'espanyol s'està perdent i el va protegir parlant-lo sempre al Parlament. I uns pares de l'escola que pateixen pel fill. Por español no puede ir a hacer pipí. ¿Qué tal li fa? Si és més ciència-ficció que l'acabe un joc Neomax. Al final, tu creuràs que és millor si et passes al castellà. Però això és igual. La farà del català a les xarxes socials. La suda m'era igual. Sortiran ben mitjans a validar-li el món mental. Els això és igual. I suspendrà el català serà un tribunal. Volaria un bob just a una tele estatal. Si recites el Xesmar, que invoques el Satanàs. I si com és pantoma que odies a Anna Frank. I és igual. Entre els que utilitzen bueno, tinc que ho calen també. I els que tuiteren menys preus i confons un accent. Està fatal. I no és igual. El català està més en perill. Sentiràs fent una ouija amb les pines. Me la suda, m'era igual. Si critica el català, la botana fue en Carral. Me la suda, m'era igual. Puso cara i nombre al profe de xaval en prime time. Així sube, és igual. El que passa algun dia, el català serà il·legal. ¿Sabe por qué le he parado? Mira, no m'ho digui. Segurament m'ha aturat, eh? Perquè estic cantant sobre l'opressió del català per perdre diferents aparells de l'estat espanyol, oi que així te té? No, l'he parado porque son 6 personas en un coche homologado para 5. Pero ya que he confesado... Hòstia. Venga, pa'l trullo. No. Salga. Hòstia, no fotis, tio. Salga. Joder. Vale, tranqui, eh? Ei, no m'ajudeu, eh? Tranquils. Ties, ajudeu-me, que jo només estava defensant el meu idioma. Nos la suda y nos da igual. I després, Feijó aprèn a criticar el PSOE a Polònia. Es oírte hacer un discurso y me entran ganas de afiliarme a Bildu. Vas a tener que hacer el cursillo de reciclaje para hacer oposición a los corruptos. Suerte que tenemos a alguien que estuvo muchos años combatiendo a los corruptos socialistas. ¡Váyase, señor González! ¡Váyase! ¡Coño, coño, José María!
Aquesta setmana se celebren els Oscars de Hollywood. Però com vivíem aquesta cerimònia de premis ara fa 12 anys? Sóc a la catifa vermella del Kodak Theater. A poques hores de l'inici de la gala dels... Què hi fa vostè aquí? Falten 4 dies, senyor. Pillar un bon lloc per veure de prop l'Star System nord-americà a la cerimònia... O que... cap dels films nominats retrata la realitat del Pròxim Orient. Joan Roure. TV3. Los Angeles. Escolta, noi, aquesta és la meva crònica. Estàs una mica lluny de la teva corresponsalia, no? Vinc amb el meu equip a veure si l'Ogmar Sharif ens signa un autògraf. Equip? Quin equip? 5 egipcis acreditats per atonyinar-me cada cop que digui calma tensa a la plaça Tahrir. Merda. No! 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 Españoles, antes con Franco, la gente tenía enfermedades normales como el catarro, la disentería o la ejecución súbita. Goita, sembla que hi ha una passa de fusillaments. Pero desde que gobiernan el socialismo y los separatistas, España está llena de enfermedades absurdas como el COVID. He perdut l'olfacte i aquest pastís no té gust de res. Així que... va prendre pel cert el pastís. El travestismo... y ahora, la gripe aviar. Hòstia, estic ben patat. Pero qué mierdas es esto de la gripe aviar. Durante el franquismo, las aves estaban sanas y felices. Y a nadie le gusta más un aguilucho que a un franquista. Miren cómo danzaba esta gallina bajo el gobierno del caudillo. Porque españoles, nuestra patria está en decadencia mórbida. Ya no exportamos enfermedades como en los gloriosos tiempos de la conquista. Amigos indios, os traemos la gonorrea. Gracias, señor conquistador. Ahora en España importamos enfermedades extranjeras, como ser de otra raza, o enfermedades afeminadas, como lo de la salud mental. Doctor, tinc angoixa existencial. Hauria de fer una constel·lació familiar? Usted lo que ha de fer és beure whisky com un home. Mire, el derivo a l'hepatòleg per quan tingui cirrosi, eh? I deixis de mariconades. Confiemos que pronto termine el reinado de terror rojo. Se acaben las enfermedades modernas y vuelvan a verse imágenes de júbilo ornitológico. ¡Ah, no, que no estamos tan mal! ¡Arriba España! ¡Arriba España! Se dice que hay un diputado implicado en un caso de corrupción y que ha sido fotografiado con prostitutas. Como líder del Partido Popular, tengo que decir que esto es completamente falso. O que es un caso aislado. O bien que yo no sabía nada. Una de las tres. ¿Pero qué dices, atontao? ¿Qué pasa, Cuca? Que el diputado del caso mediador es del PSOE. ¡Onda, carallo! ¡No me jodas! Oh, perdona, es la costumbre. Son tantos años que... Entonces, ¿qué se decía cuando los corruptos eran los otros? Es que era algo de la justicia. ¡Ay, déjalo, Alberto! Es oírte hacer un discurso y me entran ganas de afiliarme a Bildu. Vas a tener que hacer el cursillo de reciclaje para hacer oposición a los corruptos. Suerte que tenemos a alguien que estuvo muchos años combatiendo a los corruptos socialistas. ¡Váyase, señor González! ¡Váyase! ¡Coño, José María! ¡Qué susto! ¿Qué haces en la sede del PP? En realidad nunca me he ido de aquí. Duermo cada noche en un ataúd en el sótano. Yo viví los años dorados de la corrupción societa. Roldán, Juan Guerra, los GAL... En mi época, atábamos los sumarios de la Fiscalía con longanizas. Lo primero que necesitas para derrotar a un socialista corrupto es una frase pegadiza, como... ¡Váyase, señor González! ¡Váyase! Pero con otro apellido. ¡Váyase, señor Sánchez! ¡Me gusta mucho! ¡I like it! Una pregunta. ¿No se parece demasiado a váyase, señor González? Se parece demasiado.
¿Me estás criticando derechita, cobarde? No. Otra cosa que también va muy bien para derrotar a un gobierno socialista es tener fotos en la prensa de un guardia civil corrupto con prostitutas. ¡Oh! Esta foto ya la tenemos en el caso mediador. ¡Bien! Pero no como las de Roldán. Ese tío iba en pelotas. ¿Mm? Y tenía un gorila hinchable. Por eso he traído una jirafa y estas pezoneras. Toma, a ver si consigues que un corrupto las use para sus fotos. Y por último, otra cosa que me ayudó a forjar mi imagen como líder fue sobrevivir a un atentado terrorista. Boom. Vamos, Alberto, vamos al parking. ¿Dónde tienes el coche? No, José María, esto ya me parece excesivo. ¿Qué pasa? ¿No amas suficientemente a España? ¿O es que eres un gallina? ¡Miau! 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 ¡Miau, miau, miau, miau! Este no es el sonido de las gallinas. ¡Ah, no! ¿Y cómo lo sabes? ¿No será que eres un gallina? ¡Adiós! ¡Ay, no digo hola! ¿Quién es este tarugo? El que faltaba, casero. Si tú hoy no salías. ¡Ay, verdad! ¡Qué tonto! Que me dijeron que no viniera y he venido. Bueno, de hecho, me dijeron que saliera del papel y no volviera nunca más. Y mira, entrao. Alberto, vete, por favor, que hay explosivos y puede ser peligroso. Ah, no, tranquilo, no pasa nada. Yo me siento y ya está. ¡No! L'Illa, al centre de Polònia. Hola, saps una cosa? Si penses que ella és la secretària o la becària, si d'això en dius ajudar a casa, si penses que és la mare que ha d'estar al grup de WhatsApp de l'escola, si aquí veus una dona amb una bona motxilla i aquí una feminazi, sí, ets micromasclista. Perquè no importa qui o com siguis. Si creus que les dones han de tenir les mateixes oportunitats, però no cal que cada any tallin els carrers en massa vestides de color lila, masclista. Si per aquí no hi passes, però creus que amb tanta llei aviat hauràs de signar un contracte abans d'enrotllar-te amb una tia, ets molt masclista. Si penses que les dones no poden fer segons quines feines o que la regla és una excusa per gairebé qualsevol cosa, si aquí només hi veus 4 mesos de baixa i uns quants més d'excedència, masclista al quadrat. Si aquí veus una noia insinuant-se i aquí una nòvia perillosa, si penses que al final les més masclistes som les dones perquè molt bla bla bla, però ens vestim i maquillem per agradar els homes, sí, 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 ets masclista. Però masclista del cagar, eh? I si no ho sabies, no passa res. Ara ja ho saps i pots fer alguna cosa d'una puta vegada.